Ara, cada primer dijous de mes, si no és festiu, a víspera és festiu, si fos festiu, a víspera, es celebrarà el dia hàbil immediat següent. Les sessions ordinàries celebraran a les 20 hores. Aquesta hora es podrà canviar en els casos de sessions extraordinàries, que la marca es val de les sessions extraordinàries. I el tercer lloc, el mes de gener, maig i agost, no hi haurà sessions ordinàries. Hi ha qualque intervenció respecte a aquest punt? Sí, bueno, detalladament no es tracta sobre el municipal, però que una sessió cada dos mesos és molt més àgil perquè no dura ser posat més de seguir treballant. Perquè hem de controlar seguir treballant quan se pot controlar cada dia. I per tant, per no aturar aquest cafè diari de seguir de govern, doncs, nosaltres trobem que estava de punta. O que cal de proposta. No, vull dir, només és per posar la nostra opinió. I això, vull dir que no hi ha una mica de que es trobi això, però nosaltres trobem que sigui molt més àgil i una sessió de probabilitat de cada dos. Clar. Qualque intervenció més? Bon dia. Cap per ser coherent amb ella mateixa en aquest punt de dir que es deixa de tant en tant. Ja que des del any web i d'aquest llarg el pacte que en aquest moment seguia el govern del PP. Com s'estipula que el plenari es feia un picada de llocs. De totes maneres, viu l'estat en què el govern o la quinta govern pensant que aquesta periodicitat de plenaris s'acabarà de gastar o de donar massa feina i vostè mateix al final sí que a vegada canviaran aquesta freqüència. Malgrat aquestes consideracions, no cap qüestió de tot com fer-ho cada mes. Hola, moltes gràcies. Com a intervenció més? Sí, no, va ser interessant defensar una proposta de seguir de govern. És que he pensat que en nou sessions a la llarg de l'any són més que necessàries per controlar la feina de seguir de govern. Molt bé, hi ha més intervencions. Mireu, nosaltres no hem plantejat les nou sessions perquè, bueno, inicialment això que aquest punt s'ha canviat des de l'any 2004 i és interessant sempre poder tenir un control per part dels partits de l'oposició en uns atacs que els feines de seguir de govern. Evidentment, això pot ser, com bé ha dit el senyor Meral, que hi hagi qualque mes que hauríem fet un plenari per aquesta solució de fer-lo, però que fi de cap el que intentarem és evitar els plens extraordinaris per passar-ho tot a el que són extraordinaris. Nosaltres no tenim cap inconvenient, no es vol que els plenaris siguin una manera de gastar molt, sinó que és una manera de donar agilitat en els tràmits. No? Tot és discutible, evidentment han de pensar que avui la Constitució és aprovació i que nosaltres amb aquest tema creiem que és important seguir la línia que hi havia marcada en darrers 7 anys. No? I per tant van marcar aquests plenaris que són 9 els cap de l'any, no? Perquè el mes de maig no se'n fa, el mes d'agost tampoc, i el mes de gener tampoc, i el mes de gener principalment perquè com que les vacances de Pasqua això és l'estiu que tal vegada pues, hi ha conflictes. Però bé, conflictes en quant permetem el material per poder presentar propostes o presentar temes per la seva aprovació. Hi ha qualque intervenció més? Podem passar a votació d'aquest punt. Plans de calor. Està? Sí. Vots en contra? Abstencions? Punt número 3. Creació i composició de les comissions informatives. Bueno, en quant a la creació i composició de les comissions informatives, se creen les siguients comissions informatives. Comissió Informativa d'Hisenda i Especial de Comptes i Turisme. Comissió Informativa de Medi Ambient, Serveis Socials, Sanitat i Cooperació.
sessió Comissió Informativa d'Interior, Vies i Obres, Comissió Informativa d'Educació, Cultura, Esports, Joventut i Festes, Comissió Informativa d'Urbanisme i Personal. Cada comissió està integrada per un regidor de tres comptes i grups polítics constituïts, un regidor del PP, un del PSOE, un del CAT, un de PSM internacionalista i un del grup. La proporcionalitat de l'alt i de quart d'assistència requerida per l'article 125P del reglament de l'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals serà formal o de l'alt ponderat. El vot i assistència de cada regidor serà proporcional en un moment diferent del grup polític al que pertany. L'escriptura concreta de cada un dels membres de la corporació que n'hagi de formar part en representació de cada grup es realitzarà per mitjà d'un escrit del portador del mateix adreçat a la guia del qual donarà compte al grup. Els grups polítics podran designar un suplent o titular del membre de cada comissió que assistirà en presència d'aquest per qualsevol causa. Tercer, la presidència originària de les comissions correspon al Pablo, però la presidència efectiva de cada comissió s'efectuarà després de correspondre a l'acció realitzada en si d'aquestes, tenint en compte que si es proposa per la comissió a la valoria la delegació d'un membre en concret, la valoria pot delegar la presidència en el membre proposat. Quart, la prioritat ordinària de les sessions informatives, tenint en compte el previst de l'article 89 de la llei municipal i de règim local de l'Illes Balears, serà el següent. Cada comissió, d'acord amb els assumptes que hagi detectat l'Ajuntament en ple, es reunirà dintre els 10 dies abans del ple ordinari de cada mes. Cinquè, el president podrà convocar totes les sessions extraordinàries i les comissions que siguin necessàries per al bon funcionament de l'Ajuntament. I sisè, el dictamen serà aprovat per majoria simple amb el vot de qualitat del president quan es produeixi la votació de resultat d'empat de tota la seva elecció. Qualque comentari? Pensava que si s'han de crear altres tipus de comissió, sempre que som a temps. Evidentment, estem a total disposició, però si s'ha de posar-ne una altra, doncs poso que hi hagi. Però passava a votació. Vots a favor? Quart punt. Coneixement de les resolucions de valoria i de nomenament dels tinents de Pablo, membres de la Junta de Govern Local i de les delegacions competents. Bueno, segon, resolució de valoria i els tinents de Pablo són els següents. Primer tinent de Pablo, Maria Pilar García Rosa. Segon tinent de Pablo, Pedro Sansó Flaquer. Tercer tinent de Pablo, Maria Lídia Cervera Ferrer. I quart tinent de Pablo, Miguel Riera Muñoz. Els tinents de Pablo nomenats ens correspondrà substituir aquesta valoria en la totalitat de les seves funcions i per ordre del seu nomenament en els casos d'absència, malaltia o impediment que impossibiliti l'exercici de les seves atribucions. Després, la següent és les funcions que puguin tenir i la creació de segon fet de la Junta de Govern Local que estan nomenats per mateixa els membres de Maria Octavia García Rosa, que és el seu paquet, Maria Lídia Cervera Ferrer i Miquel Riera Muñoz. I les atribucions assignades a la Junta de Govern són les següents. Primer, l'assistència permanent al Pablo en l'exercici de les seves atribucions. Segon, les atribucions que aquesta valoria de forma expressa delega i que a continuació se citen. A. Aprovar l'oferta d'ocupació pública d'acord amb el pressupost i la plantilla aprovats pel ple. Aprovar les bases de les proves per la selecció del personal dels concursos de provisió de llocs de treball i distribuir les atribucions complementàries que no siguin fixes i periòdiques. B. Les aprovacions dels instruments de planejament, desenvolupament del planejament general, no especialment atribuïdes al ple, així com la dels instruments de gestió urbanística i dels projectes d'urbanització. C. Les contratacions i concessions de tota mena quan el seu import no superi el 10% del 10% dels recursos ordinaris del pressupost, ni en qualsevol cas, 6 milions d'euros. Incloses les de caràcter plurianual quan la seva durada no sigui superior a 4 anys, sempre que l'import acumulat a totes les seves anualitats no superi ni el percentatge citat referit als recursos ordinaris del pressupost del primer exercici, ni la quantia assenyalada.
D. L'aprovació dels projectes d'obres i de serveis quan sigui competent per la seva contractació o concessió i estiguin previstos al pressupost. E. L'adquisició de béns i drets quan el seu valor no superi el 3% dels recursos ordinaris del pressupost ni 3 milions d'euros, així com l'alineació del patrimoni que no superi el percentatge ni les quanties montats als següents supòsits. E1. La del béns immoble sempre que estigui prevista en el pressupost, o la del béns mobles llevat de declarar de valor històric o artístic, la definició dels quals no es poden prevista al pressupost. F. L'otorgament de les llicències, llevat que les lleis sectorials o atribueixin especialment al plan. G. Reconeixement d'obligacions corresponents a les certificacions d'obres. H. L'aprovació dels expedients de devolució d'ingressos indeguts, anul·lació de liquidacions, pagaments duplicats o concessions d'ajornaments i fraccionaments. I l'aprovació de perdons fiscals, salvo en cas d'urgència, per la seva posada de cobrament. J. Atorgament de subvencions d'import superior a 3.005,06 euros. K. L'aprovació de la justificació dels fons lliurats a justificar. L. L'aprovació de la justificació de les bestretes de caixa fixa d'import superior a 6.000 euros. M. L'aprovació de les extres i identificacions especials. En tercer, també les atribucions que es atribueixen les lleis i en quart, les competències que li delegui l'Ajuntament en plan. La Junta de Govern Local se celebrarà en sessió constitutiva va ser el passat dia 7 de juny a les 9 d'això i es durà a terme cada divendres cada setmana a les 9:30 exceptuant els divendres que són festius i això és una altra de les revolucions que donem a plenari. La següent són les delegacions. La regidora de Maria Pilar García Rosa se li ha delegat les àrees de medi ambient, patrimoni, serveis socials, sanitat i cooperació. La regidora Pedro Sonsó Flaquer, interior, seguretat ciutadana, policia local, vies i obres, protecció civil i cementeri. La regidora Margarida Cervera Ferrer, educació, cultura, esports, joventut i festes. I el regidor Miquel Ria Muñoz, urbanisme, fills i mercats i personal. Segon, la facultat que se deleguen és la de dirigir i gestionar serveis compresos dins d'aquestes àrees sense la facultat de resoldre per mitjà d'actes administratius que afectin a tercers. Aquesta delegació ja té efectes vigents i s'ha publicat el BOIC i tot el vot de llibres. I això són els temes de les resolucions de Valdia que estan assignades i que vull presentar per això per ser coneixement. Com tu vol fer qualque intervenció respecte a... Sí. Bé, si no entres malament, tens en aquestes delegacions que teníem a la legislatura passada, manca la supervisió de les factures. Exacte. Que clar, que això és un fet que molt ens preocupa, perquè si vostè com ha vist els membres de la Junta de Govern Local són els 5 membres de l'equip de govern, no entenem perquè vostè per decretar la firma de l'equip, si no, no per la separació de l'equip de govern local. Bàsicament és per un fet de transparència i perquè els altres membres de l'equip de govern puguin veure les factures que van passant. Vull dir que no tenim massa... No veiem massa és perquè hagin d'anar per dret. Ja. Bueno, la transparència total, perquè evidentment, igual que vostres, poden molt de les factures que s'aprovin per dret, que igual que si passa per Junta de Govern, evidentment, ells, en tot moment, són responsables i saben que les factures que autoritzen entren, perquè ells ho han d'autoritzar. Per tant, ells en tot moment tenen coneixement de les seves factures, de les seves àrees que li pertanyen. I encara que ells també tenen tot quan a mirar. Per què l'han fet? Perquè no té per què, i és efectivament, de moment, no té per què passar per Junta de Govern i per un tema d'agilitat. I per aquest motiu no hi ha passat. No n'hi ha d'altre. Així de clar.
Ara, jo entenc que hi ha inconvenient, hem passat una altra vegada